ho veiem una utopia, és a dir, un fet impossible. Però cal destacar que al llarg de la història hi ha hagut moltes possibles utopies que finalment s'han convertit en una realitat. Hem escollit aquest plafó de quatre vinyetes que ens descriuen el nostre món des de l'imperi romà, l'època feudal, on no tot eren prínceps i princeses, quan les dones no tenien els drets que actualment moltes tenim. I finalment, l'última vinyeta ens descriu la nostra situació. Fa segles i segles va existir l'imperi.